Así. Tailandia és un país molt verd i amb molta aigua. Hi ha uns arbres molt alts i vells que es diuen Lampati. I a Tailàndia van fer una amiga molt especial. Sí, la King Kong. La King Kong no, la Hing Hong. Hing Hong. Una cuca de llum. Però com és que sempre ets dins l'arbre i mai vols sortir a volar amb les altres cuques? Perquè no m'agrada volar. Va, això és una tonteria. Ja veuràs. Hola, hola. Hola, hola. No m'enxaparàs mai. Ja ho veig, ja. Però és que no entenc per què no t'agrada volar ni tampoc mostrar la teva llum. Perquè he de sortir fora a volar si amb la poca llum que faig no brillaré mai tant com la lluna. Ai, la lluna és gran i rodona i brillant i comparada amb ella no soc ningú. És més, al seu costat no soc més que una ridícula espurneta. Per això no vull sortir fora a volar.